Fa aproximadament 9 anys van enderrocar la casa edificada i avui les males herbes s'han apoderat de l'espai. El solar del carrer Mugent del Poble Sec és un terreny on s'hi passegen rates i serps. Que està passant que ahí nada más que hay ratas, hija mía, y pasan por la calle, se meten en los patios nuestros, tenemos que estar comprando trampas para poner las ratas. Cansats del mal manteniment de l'espai, els veïns han demanat explicacions a l'Ajuntament de Cardedeu. Van tirar la casa a terra, tingut el cuidat d'arreu, van deixar tot a terra, bueno, jo vaig anar, van venir, van posar aquestes valles, però llavors no ho netejaven, jo vaig anar a l'Ajuntament, però amb papers, no et pensis allà, perquè allà no et fan cas, per escrit. Als anys 2011 i 2012 l'Ajuntament es va fer càrrec de la neteja del solar, però des de llavors no s'hi ha fet cap més intervenció.